Hola i benvinguts. A veure, us heu parat mai a pensar com la natura aconsegueix criar sistemes que són tan eficients gairebé sense esforç? Doncs el secret de tot plegat rau en els patrons. En aquesta anàlisi el que farem és descobrir com podem agafar aquesta mateixa manera de pensar per dissenyar-ho tot, des d'un jardí fins a un projecte, d'una manera molt més intel·ligent i sostenible. Vinga, veurem com passem de simplement veure patrons a fer-los servir per aconseguir resultats increïbles. Doncs vinga, entrem-hi de ple. Què vol dir exactament això de patterning o creació de patrons? En essència, és l'art de pensar com podem organitzar les coses per treure'n el màxim suc amb la mínima despesa de recursos. És el secret que hi ha darrere de qualsevol sistema que funciona bé, ja sigui un hort o un negoci, vaja. La clau per fer-lo productiu i que s'aguanti a llarg termini. I aquí tenim la idea central, el cor de tot plegat. Crear patrons no és només una qüestió estètica que quedi bonic. No, té un objectiu molt clar i molt pràctic, obtenir un rendiment, aconseguir resultats, però, i aquí està la clau, fent-ho de manera intel·ligent, conservant els recursos que tenim, ja sigui energia, temps o diners. Llavors, per on comencem a aplicar tot això? Doncs resulta que qualsevol disseny, sigui el que sigui, es construeix a partir de 3 tipus d'elements fonamentals. Pensem-hi com si fossin els nostres ingredients bàsics per cuinar. Primer de tot, tenim els elements orgànics. Això inclou tot allò que està viu dins del nostre sistema. I no només les plantes i els animals, sinó també nosaltres, els humans. Les nostres necessitats, la nostra manera d'actuar, les interaccions, tot això és una part fonamental de qualsevol disseny. Després arriben els elements inorgànics. Aquestes són les eines i els materials que farem servir. Penseu en els materials de construcció, les fonts d'energia que utilitzem, la tecnologia que implementem. Vaja, tot allò que no és viu però que és absolutament essencial per construir i mantenir el sistema. I finalment, i això és crucial, tenim els elements socials, perquè cap disseny existeix en una bombolla. Sempre està influenciat per les lleis locals, per l'economia i potser, el més important de tot, per la comunitat i la nostra capacitat de cooperar. Ignorar aquests factors pot fer que el millor disseny tècnic del món simplement fracassi. D'acord, ja tenim els nostres ingredients, orgànics, inorgànics i socials. I ara què? Com els posem a treballar junts? Doncs ara és quan passem de la teoria a l'acció, al procés de disseny pròpiament dit. Aquest procés el podem veure com un viatge en 3 etapes, molt clares. Primer, fem la selecció, on triem els nostres elements. Després ve l'acoplament, on els connectem de manera intel·ligent. I finalment, la implementació, que és el moment de portar-ho tot al món real. Anem a veure cada pas una mica més a fons. Fixeu-vos, el que és realment interessant aquí és la diferència entre seleccionar i acoplar. Seleccionar és triar les peces individuals, correctes. Quines plantes posem, quins materials fem servir, quina estructura legal ens convé, però l'acoplament... aquí és on passa la màgia. Es tracta de combinar aquestes peces perquè treballen juntes, creant sinergies. Penseu en un grup de plantes que es protegeixen entre elles, o en una comunitat que utilitza una tecnologia compartida. Això és acoplar. I finalment, la implementació. Aquest és el pas pràctic, el de posar-se les mans a la massa. És quan agafem les nostres seleccions i acoplaments i els integrem físicament en un lloc concret. Això implica moure terra, gestionar l'aigua, plantar, però sempre pensant en aquells patrons que hem dissenyat per optimitzar-ho tot. Però atenció, que el procés no s'acaba amb la implementació. De fet, aquí és on comença la part més dinàmica i, diria jo, la més important, el bucle de retroalimentació. Un bon disseny no és una foto fixa, és un sistema viu que aprèn i que evoluciona constantment. Aquesta metàfora és brillant. Un disseny no és una imposició, no és arribar i dir «aquí mano jo». És una col·laboració, una associació, gairebé un matrimoni entre el que el lloc necessita i pot oferir i la que nosaltres hi aportem. És trobar l'equilibri perfecte entre la nostra gestió i la capacitat del sistema per produir per si mateix. Llavors, com aprenem d'aquest matrimoni? Doncs observant la retroalimentació. El sistema ens parla, es comunica amb nosaltres a través dels seus resultats. Els rendiments que obtenim, les funcions que compleix, tot això són dades. És la manera que té el sistema de dir-nos si el nostre disseny va bé o si cal canviar alguna cosa. Així que el punt crucial és fer-se aquesta pregunta. En lloc d'intentar forçar els nostres plans tossudament, el que hem de fer és un pas enrere i preguntar: què m'està mostrant el lloc? Què està intentant passar de manera natural? L'observació activa és l'eina més poderosa que tenim.
I clar, aquesta observació no és passiva. La informació que rebem ens serveix per fer ajustos intel·ligents. Permetem que el sistema evolucioni, el guiem suaument basant-nos en el que aprenem, refinant-lo constantment per fer-lo cada cop millor. Aquest és el camí cap a un disseny realment madur. I quin és el resultat final de tot aquest procés evolutiu? Doncs l'objectiu no és només crear un sistema que funcioni en un sol lloc. No, l'ambició és molt més gran que això. El resultat és un disseny que ha estat provat, ajustat i perfeccionat a través de l'observació i la retroalimentació. Un sistema que no només funciona, sinó que funciona de manera elegant i eficient. S'ha convertit en un model, en un patró d'èxit que ja està demostrat. I això ens porta al resultat més potent de tots. Un cop tenim un patró que funciona, el podem ensenyar. Podem compartir aquest coneixement perquè altres persones puguin seguir el mateix camí i obtenir resultats similars. Passem de solucionar un problema en un lloc a oferir una solució que es pot replicar a molts altres llocs. I per acabar, una pregunta per reflexionar. Parem-nos a pensar un moment en les rutines diàries, en com s'organitza una comunitat o la feina. Quin sistema de la vida es podria transformar radicalment si simplement ens aturéssim a observar els seus patrons i a treballar amb ells, en lloc de lluitar-hi en contra?